Com podeu veure, aquí la lluna ho porta ja bastant bé, això de dormir sola. Ja ho veieu que s'enrosca aquí. S'ha fet un caragolet davant de l'estufa. M'agrada veure'la així, animadeta i tranquil·la. Lluna, guapa. Hola, princesa. S'està bé davant de la caixa tonta aquesta, eh? Aquí té l'estufa. I ella ja en seguida que veu que engego l'estufa ja està. Ja s'agafa la butaca. Ai, quina estirada, quina son més bona. Ai, què és això que m'està mirant ara? Aquí m'estan mirant. No m'agrada que em mirin. M'ho menjaré el mòbil. Em menjaré la càmera. Lluna, què passa aquí? Què fas? No, no, no. Pobra. Què? Què passa? Catxarro. Guapa. Ai! Ara li faig una cosa que això li encanta. Les brides aquestes. Dues brides, s'ho passa. I epa, mira. Lluna. Iep. Ai, ai, ai. Què passa aquí? Què passa amb aquestes brides? Ai. Meu, mira. Lluna, mira. Lluna. Meu. Ja. Ei, què passa? Ara tot alhora aquí, telèfon, tot. Mira les brides. Mira les brides. Ai. Ai. Meu. Què dius tu? Meu. Què dius tu? Mira, Lluna. Mira les bridetes. Ai. Li encanten, Mira. Li tinc penjat aquí d'un calçador d'aquests llargs i així, perquè és molt... Aquesta, si et descuides, et deixa anar a vegades alguna sarpada. I llavors, així estic més tranquil de que puc jugar amb ella, però sense prendre mal. Mira, Lluna, què passa aquí? Què hi ha aquí? Lluna. Ai! Què hi ha aquí? Què és això que t'emprenya, que balla, rebota... Ai! No! És diabòlic, això. Això és molt diabòlic. M'ataquen aquí les brides. A més, com que són de color groc, les veu i es torna boja, s'ho passa pipa. Ai, li passo pel cap i llavors ella es posa... Ai, què passa amb les brides? Mira les brides que s'escapen, ai que s'escapen. Ai. Què passa aquí? Ai. Vaya trasto estàs feta. Guapa, que estàs molt guapa. Anirem passant-ho, que ja ho anem superant, tot això del tronet. Que sí, el recordem cada dia. Sabem que està allà al cel dels gatets, que t'està esperant. I que té moltes joguines, m'han dit. O sigui que tu estigues tranquil·la, que ell se'n recorda de tu també. Lluna? El teu germanet, el tro? Que se'n recorda? Sí, home, que se'n recorda. De la Lluna, pobreta, clar.
Ole! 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 Ui! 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 Bueno, va, ja està. Ara dormim una altra vegada, vale? Que t'he despertat només perquè et veiessin com guapa que estaves. Dormint. Ara ja es torna l'Ela. Mira, s'amaga allà darrere. Mira les brilletes. Lluna. Mira les brilletes. És un catxarret. És un catxarret. Vinga, guapa, ja està, Apa, digues adeu. Adeu. Ja està, em quedo aquí jugant. Adeu a tothom. Apa.